tutorial us explicaré com ho podeu fer per afegir un índex al wiki. La veritat és que el procés no és gens diferent que en qualsevol processador de textos. Simplement es tracta de generar els encapçalaments i a partir d'aquí el sistema construeix automàticament el seu índex, d'acord? Anem al wiki, escollim la pàgina, en aquest cas serà la pàgina que he creat de prova i anem a Edita. A la pàgina d'Edita i construïm l'estructura del nostre text. Per exemple, informe sobre contaminació, que serà el títol. El títol podem decidir que li posem capçalera o bé que no n'hi posem, que posem el tipus de lletra que ens sembli. En aquest cas posem la capçalera gran, després pensem a les parts que ha de tenir l'informe, antecedents, després l'exposició de fets. Dintre de l'exposició de fets, que és l'apartat més llarg, podem considerar que fem subapartats, per tant farem 3 subapartats, l'estructura en 3 sempre és molt productiva, i finalment hi haurà unes conclusions en el nostre informe. Llavors, dintre de cada part, doncs, posem el text, el dia 24 de març es va sol·licitar, 4 de març de 2021 es va sol·licitar Llavors ve l'exposició de fets, el fet 1, havent constatat que tot això és exemple i exemple molt incomplet, però és perquè hi hagi apartat, títol d'apartat i després una miqueta de text. Conclusions, finalment, es conclou que... Bé, ja veieu que el corrector està activat i hauria de funcionar, però finalment es conclou que... Llavors, ara procedim a posar els encapçalaments. Tenim encapçalament 1 ja posat, llavors l'encapçalament 2, aquest és encapçalament 2 també, capçalera mitjana i conclusions també capçalera mitjana. Després tenim 3 subapartats i posarem capçalera petita i capçalera petita. Bé, aquest és un wiki molt senzill i per tant només us admet 3 tipus de capçalera, però en un processador de textos normals o en un wiki més enriquit trobaríeu altres possibilitats que us permetrien fer els apartats que volguéssiu, d'acord? Llavors, simplement havent fet això, ja deseu i veureu que se us ha generat automàticament l'índex. Quin problema hi ha? Potser que no volíeu que el títol us constés com a primer apartat. Per tant, simplement podeu treure-hi l'encapçalament i posar lletres més grans i ja està. Llavors aquí us sortiria 1, 2 i aquí 3 i aquí us sortiria 2, 1, 2, 2, 2, 3. Important, vosaltres no heu de posar números a cap títol d'apartat, perquè si poseu números entreu en contradicció amb el sistema, d'acord? Bé, doncs així de fàcil, endavant les atxes.